La darrera vegada que vam estar aquí dalt era l'any 19. Estàvem en campanya electoral, o sigui, faltava pocs dies per les eleccions. I ara ja només falta un any per a les eleccions una altra vegada. 3 anys, se sent? Sí? 3 anys en els quals han passat moltes coses. Arreu del món i, evidentment, també al nostre poble. Però 3 anys, sobretot, que ens han ensenyat a adaptar-nos. A adaptar-nos a situacions que mai havíem esperat, a situacions molt complicades. Hem de tenir un record també per aquests que ens han deixat, especialment per culpa de la pandèmia, però per tots els que ens han deixat durant aquests 3 anys. Com deia, que ens han servit per adaptar-nos, ens han servit per aprendre a adaptar-nos i segurament a fer-nos millors com a societat. A mirar més pel bé comú, més que pel bé individual. Les restriccions ens han ensenyat que hi ha coses que no podem fer, cosa que semblava que teníem oblidada durant molts anys. I ara, no només la pandèmia, sinó que també se'ns hi ha afegit la guerra. Situacions molt complicades, com deia, que nosaltres des del nostre municipi hem intentat, en la mida del possible, seguir amb normalitat. I recordeu que l'any passat vam fer la festa major, però asseguts, que vam poder obrir la piscina cada estiu, que vam atendre aquells que vivien soles o sols amb un grup de voluntaris que vam intentar coordinar des d'aquí. Va ser un dels moments on l'expressió de la fraternitat i la solidaritat es va expressar millor en el nostre municipi. I també han passat altres coses. Per exemple, estem a punt d'acabar el primer any en el nou edifici de l'institut, cosa que esperàvem des de fa molt temps. I també hem començat les obres de la nova escola. Per tant, 3 anys que no hem pogut gaudir a l'aire lliure com ara, però sí que ara, tal com reflexa el cartell de la festa major, hem llançat les mascaretes i ens disposem a gaudir d'una festa major amb normalitat i esperem que també amb una mica d'ordre. I com sempre, el divendres al vespre, comencem la festa major oficialment amb el pregó. I aquest any tenim l'honor que algú, que fixa't com t'estima la gent del nostre municipi, que és un plaer la plaça, que algú al qual estimem molt ha tingut a bé venir aquí a ser el pregoner de la nostra festa major. Havien de ser 2, ell i la Carme, que també, la nostra infermera, s'ha jubilat fa pocs mesos i els vam oferir a tots dos la possibilitat de fer el pregó. La Carme no pot venir perquè està amb Covid. I llavors en Miquel el farà tot sol, que segur que no és pitjor. En totes les professions és molt important el coneixement. És molt important allò que sabem i que demostrem amb el dia a dia de la feina. Però quan parles del doctor Quesada, no és el seu tret principal, que també. El seu tret principal és la humanitat. És la mà esquerra amb la qual tracta a tota la gent, petits i grans. És aquell saber fer que et dona confiança. 22 anys al servei del nostre municipi, ell i la Carme, i ara tenim la desgràcia que se'ns en va. No perquè se jubili encara, que jove. Perquè la vida porta molts camins, i en anys diferents, i s'ha vist obligat a prendre una decisió que ha significat deixar-nos. Amb tota la pena del cor, quan ens vam trobar li vaig dir, ens sap molt greu, no com a alcalde o com a ajuntament, com a poble, que una institució al nostre municipi ens deixi, segur que serà per bé, segur que estaràs molt bé. No estaràs igual que Vilablareix, això segur. No trobaràs tan bona gent com a Vilablareix, això segur. Ni gent que t'estimi tant com a Vilablareix. Tampoc. Abans de començar, li fem un bon aplaudiment i ara ell es farà el pregó. Benvolguts i benvolgudes, hola a tothom. Estem molt agraïts de que ens hàgiu permès estar aquí i que ens honoreu, no?, amb la possibilitat de poder-vos adreçar unes paraules pel pregó en un dia tan assenyalat per vosaltres com és la festa i personalment tan assenyalat perquè és cert que per circumstàncies de la vida doncs me toca fer un canvi i no és fàcil, no és fàcil, perquè el lligam que hem aconseguit al llarg dels anys doncs és una cosa que és profunda i em sap greu, no?, tenir que dir-vos adéu, però en fi,
la vida dona canvis i ens hem d'adaptar. Primer que res, voldria llegir-vos unes paraules que m'ha fet arribar la Carmen. Ella, malauradament, com ha dit en David, no poder estar aquí avui, i això que li feia moltíssima il·lusió, i llavors m'ha fet arribar unes paraules perquè us les llegís, i és el que faré tot seguit. Bueno, jo ho llegiré tal com ho ha escrit ella. En primer lugar, agradecer al alcalde y regidores, especialmente a Maite, el haber pensado en mí para hacer el pregón de las fiestas de este año, después de 2 años en los que no se han podido celebrar. Normalmente, el pregonero suele ser una persona relevante o que ha llevado a cabo una gesta importante en la población en la que se anuncian sus fiestas. Yo no me considero una persona de relevancia, ni tampoco haber relevado gestas importantes. Mi única gesta fue haber tomado hace 22 años la decisión de venir a Vilablareig para ser vuestra enfermera y estar junto a vosotros, en los buenos y en los malos momentos, sintiendo vuestro aprecio, cariño y afecto todos los días, haciéndome sentir una más entre vosotros, hasta el punto que cuando por motivos personales me tuve que ir a Lleida, solicité el regreso a Vilablareig en cuanto me fue posible. Los motivos personales pasaron a un segundo lugar porque os echaba de menos y quería volver a estar con vosotros. Son muchos años, muchos recuerdos, muchas anécdotas que hemos vivido juntos y me llevo conmigo para siempre. No tengo palabras para expresar mi agradecimiento por lo fácil que habéis hecho que fuera mi trabajo durante estos años, por cómo me habéis tratado dentro y fuera de la consulta. Sois la mejor población que cualquier enfermera desearía tener. Y aunque hoy no pueda estar pronunciando estas palabras personalmente ante vosotros, me siento como si lo estuviera, porque siempre os llevo y os llevaré en mi corazón. ¡Visca Vilablareig! ¡La Carmen! El camí de la Carmen i de jo mateix està molt lligat amb vosaltres perquè vam venir gairebé plegats fa 22 anys. Com passa el temps? A mi no m'ho sembla, però és ben cert que aquesta percepció del temps que passa a mesura que et fas gran es canvia quan ets petit, no? Sembla que tot vagi molt de pressa i que hagi passat tot com si hagués sigut un sospir. Encara me'n recordo del primer dia que vaig arribar aquí, vull dir allà darrere, aquest dispensari entranyable que teníeu abans, tan petit. Jo venia del Cap de Salt, que era una zona urbana molt diferent a una població com la d'aquí, i quan vaig obrir la porta, el primer que em va passar va ser que em va sortir un ocell. Va fer... Va passar pel cap i vaig pensar, ostres, on t'he anat a parar, tu? En un lloc que haig de passar a visita amb ocells? No? Vaig quedar una mica parat. Després, allò, evidentment, es va anar fent petit. Teníem, bueno, ja ho sabeu, els que ho veu viure, hi havia dos despatxos, un despatx al mig. El poble ha fet un creixement enorme, perquè Vilablareig i vosaltres, vilablarencs, esteu en una zona de creixement impressionant. Aquí, en un futur que ja és pràcticament immediat, hi haurà un dels pols biotecnològics i mèdics més importants de tota Catalunya, de tota Espanya i segurament d'Europa. Tindrem aquí tot el complex hospitalari del Nou Tret al costat de Santa Caterina. Hi haurà la Facultat de Medicina, tenim l'IPRA aquí al costat. Això vol dir que vosaltres tindreu molta gent que vindrà a viure, gent segurament altament qualificada, i vindrà a instal·lar-se aquí. I el poble, és evident que ha crescut molt aquests últims anys. Ha crescut d'una manera enorme. I espero que, de totes maneres, amb aquest creixement, l'esperit prevalgui, perquè l'esperit no són les coses que passaran en el poble, el creixement i així. L'esperit sou la gent, l'esperit sou vosaltres. Vosaltres sou el cor i l'ànima del poble.
I la gent que vingui a viure aquí s'ha de poder integrar igual que vosaltres i fer una pinya, que és el que dona al final valor a les coses. Les coses no tenen valor sense la seva gent. I la gent sou vosaltres els que otorgueu el valor afegit de tot el que es pugui haver-hi aquí. Per tant, això ho sé molt bé, perquè amb aquests anys que hem pogut conviure, si una cosa he pogut veure és precisament veure-vos a vosaltres i saber que la qualitat humana és molt important a l'hora de fer la feina. Amb la nostra professió és el valor més important, que és la confiança. No? La confiança és el que s'assoleix de manera no fàcil, no és fàcil, s'assoleix amb temps. Jo he tingut l'oportunitat d'estar aquí temps. Moltes vegades els professionals això no ens és possible, perquè per les condicions laborals hem d'anar amunt i avall. Jo he tingut la sort i l'oportunitat de poder estar aquí força anys. Per tant, el temps l'he tingut. No? He tingut també paciència, no? I la possibilitat de que amb el temps, no, poguéssim veure que quan fem una cosa doncs intentem fer-ho donant resposta als compromisos que s'assoleixen. Al final la confiança es basa en això, que tu facis el que dius que has de fer, no? Amb millor o menys èxit, que això sempre és el hàndicap de la nostra professió. Tant de bo no ens haguéssim d'equivocar mai, tant de bo no haguéssim de tenir problemes. Això és el que ens fa a molts companys i companyes a vegades inclús desistir de continuar perquè no superen situacions d'adversitat que per desgràcia van associades a una feina de tractar persones. Jo personalment, el meu record que queda amb vosaltres és inesborrable. Crec que el fet de poder haver conviscut, d'haver tingut el privilegi d'anar a casa vostra, conèixer-vos a vosaltres, conèixer-vos a les famílies. La nostra especialitat es diu medicina de família i comunitària, i en realitat la part familiar i comunitària tenim molt poques oportunitats de fer-les, perquè estem cada dia passant consulta i en realitat a les famílies i a la comunitat els coneixes quan vas a casa seva, quan estàs a les seves llars. Som l'única especialitat que ho fa això, i aquesta manera de fer ens dona un plus, no?, que segurament altres companys o companyes de professió no tenen, que és poder establir aquests lligams que després fa que sigui difícil quan has de dir adéu, no?, has de fer un comiat, no? Bé, jo no podria fer-me passat aquest tipus d'actes. Bueno, sempre els he vist com vosaltres, des de baix, no? Mai els he vist, o sigui, sent jo el protagonista. I el que sí que voldria és, per la formació professional, aprofitar el moment que tinc ara per donar-vos un consell de salut. Al final, al capdavall, malgrat les desgràcies que un pugui tenir o accidents, la salut de qui depèn més és de vosaltres mateixos. Cuideu-vos, apliqueu-vos les mesures d'estil de vida saludable, perquè això és el seguro de vida. No ho fem nosaltres, els sanitaris, no, us el feu vosaltres cada dia, i al final us trobareu el que hi haureu, malgrat que vingui un dia una pedregada i us ho fumi tot en l'aire. Això és mala sort, però si no, l'altre, vosaltres, depèn de com ho feu. Per tant, voldria donar-vos aquest consell perquè us ho apliqueu en la vostra vida. Cuideu-vos molt, us trobaré a faltar. I el record d'aquests anys, igual que us deia la Carmen, per mi també serà inesborrable, no? I us vull agrair a tots i a totes la confiança que heu tingut en vosaltres. Això és una cosa que no té preu, és un tresor. Per tant, us desitjo molta salut, prosperitat i sort, i que tingueu i gaudiu d'una molt bona festa major. Moltes gràcies i visca Vilablareix, que la vostra gent.